A Europa empresona líders polítics? Aquest és el titular que sembla que han llegit els estadounidencs. Però tranquils que està lluny de la realitat. El que sí que Le Pen ha estat inhabilitada durant 5 anys per malversació de fons, que es veu que utilitzava el sou que el Parlament Europeu dona als eurodiputats per financiar el partit, cosa que està totalment prohibida. Però això no ha sigut impediment perquè Le Pen es compari amb Martin Luther King. I mentre l'extrema dreta encara no s'ha acabat de llapar totes les seves ferides, TikTok reconeix que es van crear fins a 27.000 comptes falsos a la seva aplicació durant la campanya electoral a Romania per recolzar el candidat d'extrema dreta i prorus Georgescu. Bueno, i Trump busca les vies legals per estendre el límit presidencial fins a un tercer mandat, cosa evidentment totalment prohibida. Però vaja, tampoc ens sorprendrem perquè l'extrema dreta es passi pel forro la legalitat. I de fet, contra això la Unió Europea hauria d'haver pres partida molt abans. I és que fins ara s'ha permès a Hongria fer xantatge amb les decisions importants que requerien unanimitat. Però això sembla que canviarà amb el proper canceller alemany, que ja ha dit que vol liderar la posició per establir sancions més restrictives a Hongria. Arribarà a proposar l'aplicació de l'article 7, que preveu que a un estat se li pugui arribar a treure el dret a vot. I mentre sembla que la Unió Europea es posa més exigent amb les democràcies dins de la Unió, sembla que ho fa menys amb les de fora, ja que aquesta setmana s'ha celebrat la primera cimera entre la Unió Europea i els estats del centre d'Àsia. I per centre d'Àsia entenem Kazakhstan, Turkmenistan, Uzbekistan, Tajikistan i Kirguizistan, que ja sabem que no són gaire respectuosos ni amb els drets humans ni amb la democràcia. Parlant d'estats exsoviètics, Armènia firma per fi la formalització de la petició d'adhesió a la Unió Europea. Com sempre, deixa'm què en penses en els comentaris i no oblidis donar-li like i seguir-me per no perdre més contingut com aquest.